Molt bé, bona tarda. Benvinguts a l'Institut d'Estudis Catalans per aquesta tercera jornada de la càtedra Pompeu Fabra, càtedra que compartim la universitat que porta el nom del seny ordenador de la llengua catalana i l'Institut, per parlar d'aquest sentiment de pertinença i la llengua. Ja saben que segurament tenen més atenció ara als mòbils que no pas a la mesa. Ja saben la situació que es dona, que pot canviar totalment en 5 minuts. Jo quan he vist el títol de la jornada he pensat diverses coses. Primer, que potser era una obvietat, en el cas dels catalans, el sentiment de pertinença a la llengua són absolutament dues coses que van totalment unides. Però també he pensat doncs, en aquesta atzagaiada i aquesta pressió que se'ns fa respecte a l'escola, que pel que sembla ensenyar en català és un adoctrinament impensable i molt mal vist per segons qui. No, almenys jo no parlaré d'això, no és el meu tema i penso que avui no toca. El que sí que faré serà doncs, donar la benvinguda al rector Jaume Casals, a la presidenta de la Secció Filològica, que a més és la titular de la càtedra, que m'acompanyen, i excusar a la directora general Esther Franquesa, que en aquests moments ja poden imaginar que li ha estat impossible de venir perquè estan reunits al departament i al govern, segurament. Espero que aquesta jornada que es fa avui aquí i demà a la universitat, que tingui tot l'èxit que han tingut les anteriors. Precisament en la carpeta veig el resultat de l'última jornada, que no sé si vostès també el tenen. És important aquest tipus d'activitats i és important que es facin a l'escala que es fan. I la prova és que la sala està gairebé plena i segurament si no hi hagués tot el rebombori que hi ha potser no s'hi cabria com va passar a la jornada anterior. Res més, desitjo que funcionin força bé, que treguin el profit que hagin de treure. Donaré la paraula al rector Jaume Casals perquè els dirigeixi unes paraules. Endavant. Moltes gràcies, president i estimat president i estimada professora Cabré i companys aquí a l'auditori. A mi normalment ja em costa una mica passar d'un estat a l'altre perquè sóc bastant lent, almenys en el parlar i aquestes coses del parlar, el pensar, etc. En altres no. Quan era jove presumia de córrer bastant, ara ja tampoc no puc presumir d'això, de manera que em quedo en l'alentor. Aquests dies encara és una mica més difícil passar de l'estat de silenci a prendre la paraula en públic i la veritat és que costa i m'hi miro molt i també penso que en certes circumstàncies, segons quin tipus d'activitats i segons quin tipus d'actes, segurament s'haurien de fer amb la màxima sobrietat per no acostar-se perillosament al cinisme. No? Malgrat que la normalitat és bona en algunes coses, mantenir la normalitat és bona en aquelles coses que són les millors. Les millors ara, per mi, en aquest moment, per dir una cosa molt curteta respecte a la universitat i a la part que li correspon a la Universitat Pompeu Fabra de la càtedra Pompeu Fabra, que és la meitat, més o menys, no? Tenint l'altra meitat, l'Institut d'Estudis Catalans, és la possibilitat de contestar d'una manera contra natura a la pregunta si la universitat és una finalitat en si. Perquè normalment tenim tendència a contestar que sí. Quan un arriba a alguna posició de responsabilitat, totes en són de responsabilitat les posicions a la universitat. Sempre diem que un professor, el nomenament d'un professor involucra la totalitat dels altres professors. No?
i que hi ha d'haver un respecte de tots amb tots, no? Que una bona universitat és una universitat on es respecta aquesta col·legialitat, no? Però quan un té una posició amb més responsabilitat, tot convida a pensar que la universitat és una finalitat en si. I tot el sistema d'activitats que s'organitzen al voltant d'un rectorat, per exemple, tendeixen a fer pensar que la universitat és una finalitat en si. A mi m'ha semblat que aquest era un bon test, passar quines coses fan pensar en la universitat com una finalitat en si, perquè jo tinc ganes de contestar que no, i m'agradaria que la meva universitat fos una universitat de les que poden contestar que no són una finalitat en si. Per exemple, les universitats semblen una finalitat en si si fem un estudi del grau enorme d'egoisme que tots els membres de la comunitat universitària solen tenir. Sembla que la universitat estigui feta perquè jo vagi a estudiar-hi, perquè jo hi vagi a treballar, perquè jo en sigui un professor. I aquest és un tic habitual que ens trobem i em sembla que l'hauríem de corregir. En canvi, una activitat com la d'avui, ahir estava en una situació similar en un altre acte on el que fèiem era inaugurar també una càtedra universitària, no una càtedra per un professor, diguem, sinó una càtedra en el sentit d'una sèrie de recursos que tenien una finalitat. La finalitat era el desenvolupament de polítiques locals de millora i d'igualtat en l'entorn de Barcelona, una càtedra vinculada, per tant, al nostre Departament de Ciències Polítiques i Sociologia. I em sembla que avui podria dir el mateix que l'altre dia. Això que fem avui és una cosa que fa que la universitat serveixi per alguna cosa que no és només per ella mateixa. Lamento moltíssim que això sigui una part petita de la universitat i que probablement no hi hagin posat en la càtedra Pompeu Fabra tots els esforços necessaris, tant en la càtedra Pompeu Fabra com en els objectius de la càtedra Pompeu Fabra, però sens dubte em sembla que això que fem avui i demà, aquestes jornades, són una manera d'expressar una aposta per alguna cosa que està molt més enllà de la vida de la universitat de portes endins, una cosa de la universitat de portes enfora, la universitat com a preservadora, juntament amb l'Institut, de la llengua catalana i de la cultura catalana, que sí que són una finalitat en si, des del meu punt de vista. Sempre es diu aquests dies que els estats, els països, no són finalitats en si, és a dir, no comporten drets, els drets són els de les persones. Jo potser estaria d'acord quan ho diem això en general, dels estats, dels països, etc. Però de les llengües em sembla ja, per exemple, o de les cultures, em sembla ja una mica més complicat dir que no. A mi em sembla que sí, que les persones són portadores de drets i són, per tant, finalitats en si, no poden ser tractades com a instrument, i jo em penso que la llengua i la cultura catalana no és un instrument, no pot ser tractat com un instrument, és una finalitat en si, és portadora d'alguns drets, i això és el que mirem d'exercir tan bé com podem a través d'aquesta càtedra, gràcies a la seva directora, la professora Teresa Cabré. De manera que estic molt content de poder fer avui un acte normal i no gens cínic, encara que estigui en un entorn en què la tintura tràgica que té aquest moment probablement ens destorba. Espero que passem unes bones hores aquí aquesta tarda i demà perquè es celebrin les jornades de la millor manera possible. Bona tarda a tothom i moltes gràcies per convidar-me, president. Moltes gràcies, rector. Ara la paraula de Teresa Cabré, que és la directora de la càtedra, com s'ha dit, endavant. Sí, bona tarda a tothom. No ens ho podíem pensar que la inauguració d'aquesta tercera jornada cauria en un dia com el d'avui, i perquè aquesta data està triada des de fa més de 6 mesos i enviada tota la difusió, i no sabíem si l'havíem de desconvocar, no l'havíem de desconvocar, però l'Institut d'Estudis Catalans, el Consell Permanent de l'Institut, va prendre la decisió que havíem de continuar fent els actes com habitualment,
a no ser que passés alguna cosa tan catastròfica, ja no tan grossa perquè ja passa, sinó tan catastròfica que haguéssim de deixar d'abandonar totes les activitats. I per això hem mantingut aquesta jornada. Ja us podeu imaginar, perquè suposo que tots ho compartiu, que tots tenim el cap una mica emboirat. És a dir, la falta de concentració que et provoca el fet d'haver d'estar pendent de tantes coses i veure la transcendència que tenen totes les decisions i com van canviant un al darrere de l'altre, i sobretot tenint en compte que sempre hi ha arguments per aquests canvis d'aquest matí en aquesta tarda, imagineu-vos quin recorregut hem fet. I tot té pros i contres, i de vegades té més contres que pros, i de vegades té més pros que contres, i totes aquestes coses ens fan estar en un estat d'inquietud que intentarem, encara que ara voldríem estar pendents de la televisió o de la ràdio per veure què es diu en el Parlament, doncs intentarem concentrar-nos, i segur que la conferència que tenim i la veu de la Carme Junyent ens farà prestar atenció, sobretot a les seves paraules. Us preguntareu per què un tema com el sentiment de pertinença i la llengua. Fixeu-vos que no diem la integració i la llengua, ni la pertinença i la llengua, sinó el sentiment de pertinença i la llengua, que és una cosa una mica diferent. La càtedra Pompeu Fabra, com deia el rector, ha intentat fer el seu servei sobre la base de posar a discussió temes que són temes complexos i que, a més, tenen transcendència social. Però una mica encara més enllà, i evitar, sempre que sigui possible, el discurs oficial. Perquè el discurs oficial sobre els fenòmens, el discurs oficial sobre els esdeveniments o sobre les qüestions, ja el sabem. Recordeu els que vau venir a la jornada de l'any passat, que era el multilingüisme, però en blanc i negre. És a dir, els pros i els contres del multilingüisme. És a dir, aquells pros i contres que en el discurs oficial només s'escenifiquen com a pros i, per tant, no es calculen les conseqüències que té imposar o proposar determinats models de multilingüisme que en moments determinats poden causar el desdibuixament, si voleu, del que és la pròpia cultura i la pròpia llengua. Per tant, tots els fenòmens, com sabem, que són fenòmens complexos, tenen moltes facetes i tenen pros i tenen contres. I per tant, les decisions sobre aquestes qüestions tan complexes s'han de valorar molt bé, sobretot tenint en compte i quines conseqüències té l'aplicació d'un determinat model o d'un altre per tenir allò que se'n diuen, en política en diuen els plans B, però nosaltres podríem tenir altres remeis que puguin, d'alguna manera, fer minvar el xoc o l'impacte d'unes determinades decisions i poder reencarrilar les decisions en funció d'aquesta valoració. Aquest any toca en el sentiment de pertinença i la llengua. Aquest estiu, el meu poble, que és un poble de 100 habitants, em van fer el pregó de la Festa Major. I jo, com podeu imaginar, és una cosa una mica incòmoda perquè no parles a estudiants, ni parles a un públic, ni és una conferència, sinó que parles amb aquella gent amb qui has conviscut tota la vida i et fa com una mica de vergonya haver de fer un pregó. I bé, al final me'n vaig sortir com vaig poder i una de les coses que vaig dir és que no m'agradava fer un pregó d'enyorances, de records només, sinó un pregó que projectés algun desig cap al futur. Els dos desitjos que vaig projectar en aquell discurs tenen a veure amb els temes que hem triat per les jornades de la càtedra Pompeu Fabra. Me n'he adonat ara preparant les paraules que havia de dir, és a dir, és conscient, vol dir que deu ser una constant de pensament que la tinc molt arrelada. Un era, m'agradaria que aquest poble, el meu poble, l'Argentera, fos un poble més obert a la diversitat, a la diferència, no, vaig dir més obert a la diferència, en el fet d'acollir allò que no conec de tota la vida, ni que no es comporta com sempre m'he comportat jo i es comporten els meus.
I el segon projecte era, i m'agradaria que fos un poble, que tot i que té pocs habitants, tingués un futur sostenible. I per tenir-lo es necessiten unes condicions. Una condició és que hi hagi una població, bàsicament gran o petita, però intergeneracional, si no els pobles no subsisteixen. Una segona condició, que passa perquè la població que hi visqui tingui accés a vivenda i a treball, accés a treball, no treball en la mateixa població, sinó accés a treball. I la tercera és que la població d'acollida faci sentir en aquesta població d'arribada, la faci sentir còmoda, li faci sentir el benestar. Perquè el benestar és un dels elements més importants perquè les comunitats i els grups funcionin. Això ho sap el rector, que en el seu primer programa electoral portava una frase que deia «M'agradaria contribuir al benestar de tots els integrants de la universitat». Sense benestar no es treballa bé i a més no es rendeix, perquè en principi sembla que sí, pot semblar que sí, fem quadrar els números, però a l'hora de la veritat no es rendeix. Ho sabrem aviat tot això també. El benestar és l'element que plana perquè una societat, un poble o un grup funcioni. D'alguna manera aquest és el tema d'aquesta tercera jornada. Sentir-se bé, sentir-se acollit, t'ajuda a integrar-te. Però moltes vegades només sentim el punt de vista de l'integrador. I en aquesta jornada, bàsicament, sobretot demà, sentirem el punt de vista de les persones que es volen integrar. I la llengua hi té un paper essencial, essencialíssim, i a través de la seva experiència ens n'adonarem. Per tant, no parlem en aquesta jornada de dades fredes i objectives, etcètera, sinó que parlarem demà de sentiments. Per tant, parlarem de com se senten les persones que arriben, com veuen l'actitud de les persones que els acullen i sobretot parlarem, com dèiem abans, de com podríem aconseguir aquest benestar que, en el fons, tot i la cohesió de la societat catalana, que és evident i que s'han fet molts passos i s'han pres moltes decisions perquè aquesta cohesió sigui un fet, encara notem moltes mostres que és molt possible que des del punt de vista de l'acollidor, que destaquem les nostres polítiques o les polítiques dels nostres governants per acollir, pensem que ja n'hi ha prou, però hem de sentir la veu de tots aquells que a més s'hi integren en una societat perquè a fi de comptes són les seves necessitats i és el seu benestar el que compten perquè puguem dir que el nostre model sigui un model reeixit. I això és tot. Us volia dir abans d'acabar que, com ha dit el president de l'Institut, tenim el llibre de les segones jornades. A la taula d'entrada hi ha el llibre de les primeres jornades, que era sobre Pompeu Fabra, mentalitat enginyera, el segon del multilingüisme en blanc i negre. En tenim bastants exemplars i ens estimem més que ens els demaneu, aquells que us interessi un exemplar d'aquesta jornada. Molt interessant, jo crec que ha quedat molt interessant. No sé quina difusió ni quin impacte tindrà, però hi ha ponències que s'haurien de llegir a les universitats, sobretot per fer veure si hem de matisar almenys el que és el nostre model lingüístic oficial. Si en voleu, podeu demanar-ho a la taula i us en donaran un exemplar. Moltes gràcies per ser aquí, per seguir-nos. Alguns de vosaltres us hem vist ja en totes les jornades i em sembla que ja toca donar la paraula després que el president declari inaugurada la jornada de la nostra conferenciant, la Carme Junyent. Ho faig amb molt de gust i amb un desig que el grup d'estudi de llengües amenaçades que dirigeixes no tingui mai, ni ara ni en el futur, el català entre les llengües amenaçades. Espero. Endavant, quan vulguis, Carme. Em quedo per presentar-la i després baixaré. Bé, tenim el...
gairebé jo diria que la totalitat la coneix, la totalitat d'assistents la coneix, la Carme Junyent, la Maria Carme Junyent oficial, que és una professora, és una persona i una investigadora especial. Especial. La Carme no és una professora estàndard, la Carme no és una investigadora estàndard. No ho és perquè és molt independent, té un pensament independent. La Carme és una persona que jo admiro perquè no s'ha deixat mai emportar per les modes lingüístiques. I per tant, ha nedat contracorrent, des del començament ha treballat sobre els temes que li han interessat, en l'enfocament que li ha interessat, i que no quadrava, no casava amb el que ha estat el model dominant de la lingüística formal. La Carme sempre ha estat una investigadora que ha pensat la llengua des de la lingüística general, però la llengua com un bé social, com un element social, molt polièdric, ecològic, i ha pensat sempre en la diversitat. O sigui, s'ha mogut per la defensa de la diversitat. La Carme no s'ho creu que és una persona especial. Jo li deia abans i ella no s'ho creu. Però no n'hi ha gaires en el nostre panorama universitari dintre de la nostra tribu de veus que són independents. Torno a repetir, independents de les modes, independents dels prestigis oficials dominants. La Carme és una d'aquestes veus. I no és en va que fos assessora, formés part del grup d'experts que va assessorar per la declaració, perdoneu-me que ho dic oficial, per la Declaració Universal dels Drets Lingüístics l'any 1996, que fos membre del Comitè Científic de LinguaMont, la Casa de les Llengües, que hagi rebut dos premis, d'aquests premis que són premis de baix cap dalt, el Premi al Compromís Cultural d'Òmnium Cultural de l'any 2007 i el Premi Joan Coromines donat per la Coordinadora d'Associacions per la Llengua Catalana l'any 2015. La Carme jo diria que és la nostra referència en diversitat lingüística a Catalunya. No en va, dintre del seu grup GELA ha treballat sobre l'inventari de les llengües que es parlen a Catalunya, més de 300, i continua treballant. Avui, com veieu, ha titulat la seva conferència, que la tinc aquí perquè li ha posat... Ai, no hi és, però jo el tinc, eh? Espera, jo la tinc. Si vols ho pots dir tu, Carme, directe. És que no em sé el títol. Ai, ja estic. La llengua, signe d'identitat, transmissible i acumulable. Tens la paraula, Carme, i et donem moltes gràcies, et donem molt d'acord, de veritat, les gràcies perquè hagis acceptat de parlar aquí, sabem tots els teus compromisos, ens agrada molt que siguis en el context de la càtedra Pompeu Fabra, a la seu de l'Institut d'Estudis Catalans. Molt bé, gràcies. Bona tarda i gràcies per haver vingut també en un dia tan especial. És que no, com que la Teresa m'ha deixat sense paraules, tampoc sé què dir. En qualsevol cas, sí que recordo quan em va convidar, que em va dir parla del que vulguis, potser és perquè no serveixo per una altra cosa. Bé, en qualsevol cas, gràcies també al senyor Joan Domènec Ros i al senyor Jaume Casals també per ser aquí i per la invitació en general. El que sí que voldria abans de començar pròpiament la xerrada, no podeu veure la primera filera, però hi ha dues cadires guardades i dues reservades. Les reservades les deixem per als dos Jordis que sabem que no podran assistir.
Bé, i una mica amb aquesta llibertat que em va donar la Teresa per parlar del que volgués, jo justament el que volia explicar és com des de la universitat es pot contribuir a transmetre aquest sentiment de pertinença a través de la llengua més enllà de la institució de la universitat, perquè no parlem només de parets, sinó que també parlem de maneres de fer. Per entendre una mica el plantejament, hi ha una cosa que els que em coneixeu segurament m'heu sentit a dir moltes vegades, però crec que no es pot oblidar, que és la situació general de les llengües al món. Al marge de totes les prediccions que es puguin fer, el que sabem és que hi ha més d'un 10% de llengües que només tenen darrers parlants, és a dir, que hi ha hagut tot un procés que ha portat o bé a l'eliminació de la comunitat o bé a la substitució de la llengua. Més d'un 40% de llengües que ja no s'estan transmetent, i això és una cosa que no hauríem d'oblidar, però quan la llengua arriba a aquest punt que ja no es transmet, la recuperació és molt difícil. I després també hi ha aproximadament un 40% de llengües del món que mostren símptomes del procés de substitució. Em sap greu dir-ho, però dins d'aquest 40% hi ha el català. Això ens deixa amb molt poques llengües, entre el 5 i el 10% de llengües que en principi poden arribar sense problemes al segle XXII. Potser la realitat es fa més clara si diem que el 4% de la humanitat parla el 96% de les llengües i a l'inrevés, si ho voleu així, el 96% de la humanitat parla el 4% de les llengües. A més, aquesta xifra, si l'hagués dit fa uns 20 anys, doncs era el 95 i el 5. És a dir, que hi ha un procés mundial de destrucció lingüística, avancem cap a la homogeneïtzació, i per això el primer que cal tenir present és que el que ens cal és restaurar l'equilibri, si li voleu dir ecolingüístic, però realment amb aquestes xifres ho tenim molt difícil per preservar la diversitat lingüística. És cert que fa no tant temps, de fet, la lingüística es va començar a preocupar de com es moren les llengües, estudiar aquest fenomen. Pot semblar estrany, però realment és un fenomen molt, molt recent, vull dir, que hagi aparegut com una branca d'estudi, i encara més recent són els estudis de revitalització. És a dir, un cop s'ha constatat que hi ha tantes llengües que moren, que ja hem après com moren les llengües, doncs s'han desenvolupat els estudis de revitalització. De fet, nosaltres vam organitzar aquí, conjuntament amb la Universitat de Vic i també la Universitat d'Indiana, el primer congrés internacional de revitalització de llengües, i va venir gent literalment dels 5 continents. És a dir, que és un problema que tenim tots i tots hem de treballar conjuntament. I també l'Smithsonian, que vaja, és la institució cultural més important dels Estats Units, té un projecte de revitalització de llengües a Europa, en el qual nosaltres col·laborem. Vam fer aquí fa cosa d'un any una primera reunió d'experts i ara hi ha convocats els ajuts. Bé, ara s'està decidint quins projectes es podran dur a terme i tornem a tenir una reunió al gener. Però dic això perquè veieu que finalment algú està reaccionant o s'està donant que cal posar-hi remei, perquè tal com van les coses, realment la cosa senzillament no promet. Jo no estic molt segura que la política lingüística convencional serveixi per restaurar
aquesta diversitat o per revitalitzar aquestes llengües, crec que hem de buscar noves fórmules i en aquesta cerca crec que el sentiment de pertinença és fonamental. Per això aquest títol, que ara no recordava, és que no el tenia apuntat aquí, però vull dir que no sé com ho havia explicat, però és això, o sigui, tenim la sort de que les llengües són transmissibles, és a dir, tots podem aprendre altres llengües i són acumulables, és a dir, el fet d'aprendre en una no ens exigeix renunciar a una altra, i aquí tenim un instrument que crec que hauríem d'aprofitar en totes les seves dimensions perquè ens permet també proporcionar aquest sentiment de pertinença ara que hem de conviure amb tanta diversitat i mirar de conviure amb el benestar també. Bé, ja que us he dit que una mica us volia explicar com es fa això des de la universitat, la Teresa us ha mencionat el projecte aquest del GELA, el grup d'estudi de llengües amenaçades, que ara ja comença a tenir molts anys, aquest any ja n'hem fet 25. De fet, quan el vam començar, no ens plantejàvem cap qüestió d'aquestes. Era l'any 92, tampoc, vull dir, el món era realment molt diferent, encara. I clar, en el que pensàvem fonamentalment quan el vam crear era en fer possible la recerca en llengües d'aquestes que no tenen tradició en el nostre àmbit acadèmic. Els que em coneixeu ja sabeu que jo de formació sóc africanista i no sé, jo sempre pensava si hi ha algú que es vulgui dedicar a aquestes llengües, realment a la universitat ho té molt difícil. I aleshores, bé, ara actualment, doncs, jo tinc alumnes que estan fent tesis a les Filipines, a Sibèria, en fi, a diferents llocs del món. Vull dir que, en certa manera, d'això ens n'hem sortit i aquest objectiu inicial no l'hem abandonat. Però el fet és que molt aviat també ens vam topar amb la realitat. Perquè va ser cap aquells anys quan es va començar a notar que venien persones d'arreu del món amb llengües molt diferents de les que no se'n sabia res i hi havia moltes persones que buscaven respostes, que buscaven informació perquè havien de conviure amb aquesta diversitat. Realment, jo mai em canso de dir-ho, però estem en deute amb els professionals de l'ensenyament tant de primària, secundària com d'adults. La gent del Consorci han fet una feina espectacular per la qual crec que ningú els havia preparat, però a mi sempre m'ha meravellat molt al marge de la vocació, l'esforç i la dedicació que han posat a una qüestió realment molt difícil perquè de cop i volta s'enfrontaven a persones que parlaven llengües de les quals no sabien res. Era això, no es tractava de castellanoparlants que havien d'aprendre català, sinó de podien ser parlants de qualsevol llengua, també amb representacions lingüístiques molt diferents, i crec que han estat un element clau en les feines d'acollida. És a dir, que realment sí, podem conviure i fins al punt que hi ha aquesta incorporació ho devem en molt bona part a aquests professionals. I van ser aquests professionals els que ens van començar a demanar a nosaltres perquè ens hi dedicàvem que anéssim a fer xerrades o que donéssim informació sobre aquestes coses. I això, en certa manera, ens va posar en primera línia del procés, i aquí parlo pràcticament en sentit físic, és a dir, que anàvem als llocs i ens trobàvem doncs, les coses que vivien. Ara pot semblar molt estrany, però als anys 90
la gent no sabia que al Marroc es parlava més d'una llengua i tothom suposava que tots els marroquins parlaven àrab, quan de fet l'amazic era, amb diferència, la llengua majoritària dels marroquins aquí. En aquell moment vam fer un estudi i ja sortia que el 60% dels alumnes marroquins a les escoles catalanes en realitat eren amazics. Vull dir que ara sona això molt estrany perquè ara tothom està molt familiaritzat amb aquesta cosa, però no en aquell moment. Bé, el cas és que quan veiem aquestes coses, també, per exemple, era quan hi havia els repartidors de votar per aquí al Raval, que eren pakistanesos i tothom suposava que parlaven urdu, i després es va veure que la majoria parlaven panjabí, etc. Vull dir, hi havia molts exemples d'aquests. Doncs vam pensar que valdria la pena tenir una idea aproximada de quines llengües es parlaven a Catalunya. Val a dir que en el debat que vam tenir nosaltres sobre aquest projecte, jo vaig aportar, diguem, la meva experiència com a estrangera, perquè com que aquí jo no podia fer estudis africans, doncs els vaig fer a Alemanya. I clar, jo vaig anar allà i era espanyola i em categoritzaven com a espanyola en tots els àmbits. Fins al punt, és que ara fa pocs dies hi he estat a Marburg, que és la universitat on jo vaig estudiar, no hi havia tornat, i haig de dir que una de les coses que més m'ha sorprès és que jo hi vaig estudiar fa 40 anys, eh? Vaig estar del 77 al 80, després vaig anar a Colònia, però en aquell moment allà ja hi havia molta diversitat, que no n'hi havia aquí. I ara quan he tornat m'he trobat que allà hi ha molta menys diversitat que aquí. Això és una de les coses que més m'ha sobtat. És a dir, el lloc que per mi havia estat el contacte amb gent de tot el món, doncs sembla que s'ha mantingut estranyament homogeni. Però bé, això al marge, només perquè m'ha fet rumiar més, però jo recordo això allà, a part d'estudis africans, com que es fa un estudi fonamental i dos de complementaris, doncs jo de complementaris tenia semítiques i romàniques. I a mi romàniques em van considerar exempta del castellà perquè era la meva llengua materna. I era el departament de romàniques i sabien que jo era catalana. A més, els havia portat llibres de l'Espriu, recordo, i no existia. Recordo que hi havia 4 llibres en català a la Facultat de Romàniques de Marburg. Ara hi ha un lector de català i les coses han canviat molt, eh? Però en aquell moment... Però més que res, que jo em vaig topar amb això de... No sé, que em preguntessin pel Julio Iglesias, o si sí, o vaig coincidir allà un any que es va fer el Mundial de Futbol a l'Argentina. Jo, el futbol, a mi em provoca només indiferència, eh? Vull dir que jo no sabia ni que hi havia cap mundial. Però es veu que Espanya va fer un mal paper i llavors tothom a mi m'escarnia. I clar, aquestes qüestions de pertinença i d'identitat, quan t'hi has de confrontar en la vida quotidiana, també et fan rumiar. I aleshores, per això, quan jo veia aquí que venia un nano que ningú sabia que era masic i suposaven que era àrab, i en fi, tantes coses que m'ha anat veient, doncs, clar, també pensava, és que els estem tractant com no volem que ens tractin a nosaltres. I aquesta va ser, jo crec que, la motivació fonamental per començar a fer aquest inventari. I ara, això, hem identificat parlants de més de 300 llengües, que la quantitat no és tan important, però segurament el que és més important és que actualment aproximadament un 12% de catalans
no tenen ni el català ni el castellà com a primera llengua. I això sí que és nou. I això també pot ser vist com una amenaça o com un perill o com un problema a resoldre, però jo tendeixo a creure que això és una oportunitat. I si ho crec, no és només un acte de fe, sinó també perquè, com que som del grup d'estudi de llengües amenaçades, ens hem dedicat molt a estudiar com es moren les llengües, de fet, això està molt estudiat i tots ho sabem, però va haver un moment en què ens vam fer una altra pregunta, que és, les llengües que havent tingut les mateixes pressions que han tingut les llengües que han desaparegut, no han desaparegut? Com és que no han desaparegut? És a dir, perquè, de fet, des que Colom va arribar a Amèrica, el nombre de llengües existents ja s'ha reduït a la meitat. De les que hi havia en aquell moment fins ara, n'han desaparegut moltes. Però, clar, n'hi ha d'altres que encara que sobreviuen. I aleshores, com és que aquestes llengües sobreviuen? I una de les coses que vam observar és que el que tenen en comú aquestes llengües que de moment resisteixen és que es parlen en comunitats molt multilingües. Clar, això, tenint en compte que en el nostre mite de la sociolingüística convencional hi ha una societat homogènia on tothom parla la mateixa llengua com a espai ideal de preservació, fa plantejar moltes coses. Però podem observar, per exemple, al Pacífic, les illes que eren monolingües, a la que va arribar una llengua colonial, va escombrar les llengües. Podem pensar en el Samoa, en el Tahitià, ara no em ve cap més al cap, però és igual. Vull dir que van desaparèixer. I en canvi, avui m'han fet arribar un article d'aquests simples d'un senyor que diu que el multilingüisme és una maledicció, i parla de Papua Nova Guinea, dient que cada poble parla una llengua diferent i no es comuniquen i per això hi ha tants conflictes, cosa que demostra que no té ni idea del que passa allà, perquè s'ha estudiat molt bé com es comuniquen i, sobretot, no s'ha plantejat que el concepte de llengua és una cosa clarament cultural, que allà a Papua Nova Guinea tampoc vol dir gran cosa. Però bé, el cas és que allà també tenen la pressió de l'anglès, la diversitat lingüística s'ha preservat. Vanuatu, que té l'índex de diversitat lingüística encara més alt, les llengües es mantenen, etc. I en aquest projecte que us deia de l'Smithsonian es va veure que pel que fa a Europa, les llengües amenaçades, aquestes que vaja, ara cal revitalitzar, doncs són senzillament comunitats a les quals se'ls ha imposat una llengua oficial, és a dir, s'ha creat una situació de bilingüisme i és això el que els ha portat a la situació on estan. Mentre que els Balcans, que és un dels llocs clàssics de contacte de llengües, i molt contacte, vull dir que, vaja, de fet el concepte de Sprachbund o d'àrea lingüística surt justament dels Balcans, perquè allà es troba que les llengües comparteixen trets estructurals que no poden haver tingut per origen comú i, en canvi, els comparteixen. Doncs allà ningú ha deixat de parlar la seva llengua. És a dir, que en contextos on hi ha diversitat, anava a dir sembla, però vaja, el que constatem és que la diversitat es preserva millor que no en zones homogènies. Aleshores, per això, vam pensar que havíem d'incorporar aquesta diversitat també en el nostre imaginari per entendre que si som capaços de canviar aquesta dinàmica de les llengües, sobretot els comportaments lingüístics, potser tenim alguna oportunitat pel català. De fet, jo crec que aquí és la nostra oportunitat. I, de fet, si veiem el comportament lingüístic dels joves, amb els projectes que han fet així per escoles i per instituts,
el que acabes veient és que els nanos que parlen en català són els que han vingut de fora perquè és la llengua que han après. Vull dir que segurament sí que tenim bona part de l'esperança allà. Aleshores, dins d'aquesta idea global de que la diversitat ens va bé, ja insisteixo, moltes vegades això es percep així com una amenaça, però jo també demanaria que féssim una reflexió més enllà, perquè nosaltres, quan ens expliquen que, jo que sé, a Buenos Aires hi ha un casal català, també ens encanta, i si es preserva el català allà ho trobem fantàstic. Doncs, si es tracta de generar reciprocitat, hem d'entendre molts d'aquests comportaments, perquè el que nosaltres valorem en la nostra cultura a vegades ho percebem com una amenaça en una altra, i el fet és que segurament en aquest... O sigui, si algú preserva la seva llengua, té més possibilitats d'entendre què passa aquí, de generar aquesta reciprocitat de què us parlava. Bé, quan es tracta d'identitats o d'aquest sentiment de pertinença, ja que he parlat abans de quan Colom va arribar a Amèrica, sempre poso un exemple que a mi em va impactar molt, que ara ja deu començar a fer 20 anys d'això, però un col·lega, de fet català, tot i que ha treballat sempre a França, el Francesc Aixalós, que és americanista, fa uns anys em va explicar que l'havien trucat als Taino, que viuen a Nova York, perquè volien recuperar la seva llengua. Els Taino són els primers que va trobar Colom quan va arribar a Amèrica. I la llengua es va perdre al segle XVII. Nosaltres conservem encara alguna paraula. L'huracà és una paraula d'origen Taino, maca també, no sé, n'hi ha algunes. Però la llengua va desaparèixer. I aleshores, clar, en aquest cas, per què algú que viu a Nova York vol recuperar una llengua que fa 3 segles que s'ha perdut? Doncs perquè quan deien que eren els Taino, doncs molt bé, sou Taino, i en canvi, si haguessin parlat la llengua, això ningú no ho hauria dubtat. És a dir, de fet, hi ha un fet que es constata en antropologia, que sumar identitats és relativament senzill, però suprimir-ne alguna acostuma a tenir un preu molt alt. És a dir, que et surt, de vegades a la tercera generació, no saps quan, però el preu que es paga per suprimir identitats no acostuma a ser que no s'hagi de tenir en compte. I ja dic, aquest cas jo el recordo sobretot perquè és simbòlic, perquè va ser això, la primera llengua que va sentir Colom resulta que els descendents dels seus parlants són els que la troben a faltar. Però després també s'observa una idea que ja us he dit, que és això de que s'insereixen millor les persones que tenen clars els seus vincles amb les comunitats d'origen. Si voleu, en el lèxic que fem servir nosaltres, és això d'aquests ciutadans del món que en principi no són d'enlloc o són de tot arreu, però que després tenen els comportaments lingüístics que porten a la homogeneïtzació, és a dir, que sempre van a favor de les llengües dominants. I en canvi, els ciutadans arrelats, doncs, a part de preservar la seva llengua, són molt més capaços d'entendre situacions com ara la nostra. Després també hi ha aquesta qüestió, el títol de la conferència és la llengua com a signe d'identitat tangible i acumulable, però pel que fa
que és un element tangible, és això que, també que us deia amb els Taino, no? Ells poden dir que són Taino perquè tenen aquesta tradició, però si no parlen Taino ningú ho creu. Però hi ha altres identitats que són molt més difícils de provar, però també d'acumular, com ara aquestes suposades identitats basades en suposats criteris racials, és a dir, quan l'antropologia ja fa més d'un segle i bastant més d'un segle que té clar que el concepte de raça no és aplicable als humans. Després el podem disfressar amb criteris ètnics o coses així, però és allò de les diferències de color i aquestes coses, no? Al final els fenotips. Però hi ha moltes identitats que es basen en aquesta suposada qüestió racial. Això no és transmissible, perquè o pertanys a aquest grup o no hi pertanys, facis el que facis. Després, també hi ha altres identitats basades en la religió i en aquest cas potser és transmissible, tot i que no és precisament fàcil, però el que difícilment és acumulable. O sigui, persones plurireligioses no abunden precisament, vull dir que la religió té aquest component excloent. Per tant, defensar una identitat basada en la religió, com a mínim no té aquest avantatge que us deia en el cas de les llengües. És a dir, si en el cas de les races no és un tret transmissible i en el cas de les religions no és acumulable, les llengües tenen aquest, si voleu dir-ho així, valor afegit, que són transmissibles i acumulables. Us volia posar dos exemples, és que ara em torna a venir al cap aquest article idiota que m'han enviat avui, perquè és que diu, jo sempre ho dic, vull dir que si haig de tenir contrincants els vull intel·ligents, o sigui, jo vull discutir coses amb fonament, però no bestieses que deixen. Però, clar, hi ha el mite aquest que les llengües serveixen per la comunicació i aleshores si compleixen aquesta funció resulta que ja està tot. Aquesta ideologia és característica de les comunitats monolingües. De fet, la Tove Skudnap Kangas, que segurament molts coneixeu, ha estat algunes vegades a Barcelona, és una sociolingüista finesa, però sempre diu que el monolingüisme és una malaltia que s'hauria d'erradicar i segurament té raó. Però hi ha aquesta idea que si no comparteixes la llengua no et pots comunicar. I la humanitat ha mostrat sempre que sempre hi ha hagut comunicació, es parli la llengua que es parli. Hi ha dos exemples molt bonics, sobretot perquè són tan llunyans o que, vaja, que corren aquestes distàncies, però clar, vull dir, una mica també tenim aquest imaginari de que si algú va a una altra banda, doncs l'ocupa, en fa el seu espai, etc. I les coses no tenen per què ser així. Un exemple és el dels malaiopolinèsics, perquè als anys 70 del segle XX es va constatar que el delta del Níger, les llengües que es parlen a la vora, totes compartien una sèrie de paraules que feien referència a unes plantes, però que no eren reconstruïbles. Com que la majoria sou del gremi de la llengua, ja podeu entendre el que vull dir, però en lingüística podem identificar si quan trobem la mateixa paraula en llengües diferents és perquè és una paraula heretada, perquè podem reconstruir la protoforma, o
si és una paraula manllevada, perquè llavors aquesta reconstrucció no és possible. Doncs bé, en aquest cas, el que podia es constatava és que compartien la paraula, però que no era una paraula original, sinó que algú havia arribat allà i els hi havia portat aquestes plantes. El que es va constatar és que aquestes plantes venien de l'Àsia i la Polinèsia. I clar, també per tècniques lingüístiques, feu lingüística històrica, que us ho passareu molt bé i veureu com van aquestes coses, eh? Però en lingüística podem datar els esdeveniments, també per la forma de les paraules, i s'arriba a la conclusió que aquestes paraules van arribar al Golf de Guinea fa cosa de 1.500 anys. Clar, el Golf de Guinea el van descobrir oficialment, el Golf de Guinea és, vull dir, el delta del Níger és allà, eh? El van descobrir oficialment els portuguesos l'any 1500. No? Això que la gent va descobrir i d'allò doncs ja estava descobert, però clar, 1500. Aleshores, clar, de seguida es van preguntar com han arribat aquestes plantes aquí, perquè de la Polinèsia al delta del Níger hi ha un bon tros. I la primera hipòtesi, que aquesta és la hipòtesi més socorreguda, quan trobes coses complicades a l'Àfrica, sempre la primera idea és Egipte. Això ho van portar els egipcis. Però clar, entre Egipte i el delta del Níger hi ha una cosa que és el desert del Sàhara i són plantes que necessiten molta humitat, per tant la hipòtesi no era plausible. Aleshores van pensar que potser de Madagascar, perquè com que també vaja, estan emparentats amb els malaiopolinèsics, doncs que segurament havia vingut d'allà. Però amb això no podien explicar com és que entre Madagascar i el delta del Níger aquestes plantes no es trobaven. I al final van haver d'acceptar el que era més obvi, que és que els malaiopolinèsics havien anat fins al delta del Níger, havien portat les plantes i se n'havien entornat. No ha quedat cap resta del malaiopolinèsic a part d'aquests noms de plantes, de les coses que van deixar. Les llengües, quan desapareixen totes les proves, acostumen a ser l'arxiu més fiable. Però això què ens està dient? Que grups humans que parlen llengües radicalment diferents són capaços d'intercanviar una cosa que els interessa a uns donar i als altres rebre. L'altre exemple, potser ens és més proper, però és el que mostra que ja sabem que també que Colom va descobrir Amèrica, sigui català o no, que és igual, però que abans que Colom, Amèrica hi havien arribat els bascos. I això se sap perquè quan el Cartier va també descobrir el Golf de Sant Llorenç, això d'aquests descobriments és com la truita de formatge. Tothom ha descobert la truita de formatge. No? He descobert la truita de formatge, doncs aquests també. Bé, quan ell va arribar allà es va trobar que les comunitats que viuen per la zona es comunicaven entre ells amb un pidgin de lèxic basc. Clar, l'única manera que arribessin les paraules basques allà és perquè les hi van portar els bascos, perquè és que si no, no hi ha manera. Bé, després hi ha exemples no tan vistosos, òbviament, però aquests que són espectaculars, ja dic, per la distància, pel moment en què es produeixen, el que mostren és que realment el fonament de la comunicació, el fonament de l'intercanvi, és la diversitat. Perquè si en aquest cas tots haguessin tingut les mateixes necessitats, també haurien tingut la mateixa incapacitat de satisfer-les i, per tant, aquest intercanvi no seria necessari. Si tots som iguals, no tenim res per aportar perquè tots els altres ja tenen el que tenim nosaltres. En aquest sentit, la diversitat és necessària i ens permet... Tinc una cita per aquí, però no sé si la trobaré, de la Teresa, que ho deia molt bé això, que la diversitat es veia, o sigui, era necessària per l'espècie perquè era precisament el que feia possible
l'intercanvi i la reciprocitat, òbviament. Podrem parlar, oi? Vull dir, ho dic per calcular una mica el temps. Sí, tindrem un temps destinat a parlar-ne. Si ara torno a Catalunya, de vegades em diuen «Ah, és que tu vols que tothom es quedi al gueto» i això. Jo, vull dir, fins i tot puc preveure que la majoria d'aquestes llengües desapareixeran. L'únic que espero és que, si desapareixen, no sigui perquè nosaltres hem discriminat els parlants pel fet de parlar-les. I crec que educar-nos en la valoració de la diversitat, en saber entendre que aquestes persones, això és el que tenen per aportar, és una de les maneres més importants per proporcionar aquest reconeixement, que es generi aquesta reciprocitat i aleshores que també podem compartir aquest sentiment de pertinença perquè la llengua no té per què excloure'ns. Ja que he parlat de comunicació, també volia fer una reflexió sobre la creativitat perquè crec que estem caient en un altre parany en l'àmbit acadèmic, jo diria que és força evident, però també en l'àmbit de la creació artística, que és aquesta suposició que les grans llengües ens permeten accés a mercats més grans i, per tant, a un públic potencial més gran. Això també està relacionat amb aquest sentiment de pertinença, sobretot perquè el que exigeix és que et desvinculis per fer la teva obra de creació. Vull dir que en realitat ja molt original no pot ser, justament perquè prèviament t'has de desvincular. Però hi ha casos bé, deixa'm fer un raonament previ perquè ens entenguem. Quan optem per una llengua dominant a l'hora de comunicar-nos en el món i suposem que això és el que ens permetrà comunicar-nos, de fet, el que estem fent és entrar en un mercat saturat on és molt difícil fer-se un forat. En el cas acadèmic, quan ens parlen d'això de les revistes d'impacte, les revistes d'impacte tenen una mitjana... Bé, la dada aquesta és de fa uns 2 anys, no crec que hagi canviat molt, però una mitjana, els articles de les revistes d'impacte tenen una mitjana de 6 lectors. Tenint en compte que hi ha articles que se'ls llegeixen milions de persones, aquests de medicina i aquestes coses, molts d'aquests articles que se suposa que impacten els deuen llegir l'avaluador i l'autor. Després, bé, en el cas de la literatura, no sé, jo aquesta és una discussió que tinc des de sempre amb els escriptors africans que opten per llengües colonials. Sempre faig la prova, pregunto pel Wole Soyinka i normalment ningú sap qui és, pel Wole Soyinka va tenir el Premi Nobel de Literatura l'any 1986. Encara és viu i ha vingut algunes vegades per aquí a Barcelona, però pràcticament ningú se'n recorda. O sigui que ell va optar per l'anglès per escriure, per tenir un mercat més gran i, de totes maneres, per més Nobel que tingui, tampoc, i aquest deu ser el que ha triomfat més. Però clar, ens estan venent una literatura que vol ser representativa perquè, a més, ells s'erigeixen en portaveus de les seves comunitats i escriuen unes coses que les seves comunitats no poden rebre. A més, després,
hi ha la contrapartida que els que consideren que aquestes llengües dominants són les seves, consideren que escriuen malament, que els fan malbé la llengua. Amb això hi ha molts debats entre escriptors. És a dir, que es fa una renúncia per pertànyer, renuncia a la pròpia llengua, per pertànyer a un grup més gran i no ho aconsegueixes i, a més, a casa teva tampoc saben què fan, què fas, perquè no poden accedir-hi. Crec que un dels... No sé si tant debat, perquè jo diria que les coses ja són prou clares, no? Però quan ens plantegem això de la comunicació i l'abast de la comunicació i a quantes persones podem arribar, etc., segurament aquestes grans quantitats les aconseguim quan tenim alguna cosa original per aportar i difícilment tindrem alguna cosa original si nosaltres hem renunciat prèviament a aquesta pertinença. M'agradaria, sí, hem quedat 20 minuts, això que en poguéssim parlar, perquè ara si teniu intervencions, en qualsevol cas, si haig de resumir, la idea és aquesta. Tenim un instrument que ens permet incorporar les persones a la nostra comunitat, que és un instrument fantàstic en aquest sentit, que és tangible i és acumulable. I no, això no demana que renunciem a res. Segurament per aconseguir-ho també el que més ens cal és nosaltres predicar amb l'exemple, perquè moltes vegades som nosaltres els que renunciem. L'únic que aconseguim amb aquesta renúncia és fer sentir estranger l'altre, perquè suposem que necessitem una llengua pont, quan de fet, si nosaltres oferim, de fet el millor que tenim per oferir, que és la nostra llengua, segurament posem els fonaments perquè aquesta pertinença sigui real. Doncs gràcies. Moltes gràcies. Tenim algun micròfon per allà darrere, de manera que si algú vol fer la pregunta, farem passar i sigueu potser el més concrets possibles perquè més gent pugui intervenir, si és el, si és el que voleu. Sí. Endavant. Has acabat dient que depenia de nosaltres no fer aquesta renúncia. És un tema que a mi sempre m'ha preocupat, perquè penso que, com a parlants del català, ho tenim molt interioritzat i renunciem ràpidament i ens adrecem a qualsevol persona que pensem que no ens entendrà i ens adrecem en castellà. No? Com es podria canviar aquesta actitud que tenim tan arrelada? I que penso que la gent jove tampoc, després de l'escolarització i tot plegat, no em fa la sensació que això ho tinguin de manera diferent que la gent que ja tenim una edat. De fet, ja m'agradaria tenir la resposta, però també hem de pensar que això és un comportament habitual en parlants de llengües subordinades. Vull dir que això està descrit en guaraní, està descrit en maurí, està descrit en moltes llengües. Davant d'un desconegut, nosaltres optem per la llengua no marcada, la llengua que no ens portarà problemes. Com que ja sabem que estem condicionats, i a més, clar, tampoc ens hem d'enganyar, vull dir, hem rebut moltes garrotades per fer servir la llengua, no? Vull dir, ja hem tingut rebuig pel fet de fer-la servir i aquí ja hem après aquest comportament. Crec que en tot cas, la pedagogia hauria d'anar per mostrar aquest component alliberador i de solidaritat de les llengües subordinades.
recordar aquest 96,4% que he mencionat al començament, és a dir, ser conscients que quan nosaltres fem servir la nostra llengua no només ho fem a favor nostre, sinó que ho fem també a favor de la preservació de la diversitat lingüística. Aquest argument crec que amb gent jove és molt més eficaç que el de dir-los que això és la teva llengua i que som un país i totes aquestes coses, que em sembla que això ja no els fa ni fred ni calor. Però entendre que això també és un gest de solidaritat, perquè està proposant un model que fa, bé, de fet, nosaltres hem fet uns quants treballs amb això, però hi ha moltes persones aquí a Catalunya que han descobert la seva llengua perquè s'han emmirallat amb el català. O sigui, persones que parlen llengües subordinades i han començat a recuperar la seva llengua, a estudiar-la, etc., perquè algú s'hi ha adreçat en català, han vist que el català era una llengua que no s'amagava i, per tant, si el català no s'amaga, tampoc amagarem, jo que sé, el Wolof o el Quichua o la llengua que sigui. I d'això no hauríem de ser molt conscients, perquè aquest és un aspecte alliberador que és molt poc freqüent al món. Jo m'he trobat aquest estiu mateix, va venir un especialista, és igual, en llengües de l'Àsia, deixem-ho així, i vam anar a sopar i aleshores em va preguntar en quina llengua parlava amb la cambrera. Li vaig dir en català i em va dir, ah, si ella és d'aquí. Dic, home, no necessàriament, dic, perquè la recepcionista de l'hotel és de l'Àsia, del país en el que ella és especialista, i hem parlat en català. I es va posar a riure. I clar, jo vaig pensar, però... O sigui, tu treballes amb llengües amenaçades, no? Per tant, si... És que era per mi incomprensible, no? Dius, ja no et passa pel cap que una persona pugui aprendre una llengua que, vaja, per ell és evident que no res, no? Però una cosa com estranya, mira, aquesta que ve d'allà va i parla català. Doncs vull dir que aquesta idea no és gaire freqüent, però en canvi és molt alliberadora i d'això n'hauríem de ser conscients. Més coses? Intentaré fer veure que és una pregunta. Així no cal que contesti. Quan hi va haver l'esclat de la banlieue a França, em va fer pensar bastant en la situació d'unes col·lectivitats que es creien integrades, que fins i tot molt sovint havien perdut la llengua de les arrels, i que després hem vist que sovint nodrien casos de radicalització religiosa. És a dir, la visió d'un país que amb l'empanada mental que tenen contra la diversitat no s'atreveix a no respectar la religió i en canvi va a sac contra la llengua, i això fa que el jove aquest que busca les seves arrels les troba en la religió i potser hauria estat molt millor que les hagués trobat en la llengua. Llavors, reflexionant sobre això, vaig adonar que aquí de fet tenim tres situacions però no les tenim gaire aclarides, és a dir, no fa gaire encara els diccionaris tractaven com a sinònims integrar i assimilar, o integració i assimilació. I per mi es podria diferenciar la persona que arriba a un lloc i imposa la seva cultura, que seria el colonitzador, en l'altre extrem, el que arriba i renuncia a la seva cultura per sentir-se igual, que seria el que s'assimila, i sota aquesta visió he arribat a desitjar un nou paradigma en el qual puguem veure la integració com la persona que és capaç de sumar la seva identitat d'origen i sense, o sigui, sumar-hi la d'acollida sense renunciar a la d'origen. Llavors em trobo el diccionari del DIEC mateix m'ofereix com a assimilació una excepció més fluixa
que la d'integració. Assimilació, procés pel qual una minoria immigrada és absorbida per la societat que la rebuda, així molt, molt neutra. I en canvi, la integració és l'assumpció més o menys coactiva de grups ètnics o nacionals per un altre de més gran o poderós, o de grups socials d'una mateixa ètnia per un altre de dominant. Bé, potser aquí jo el que estic pensant és que cal fer enginyeria, canviar el paradigma, perquè si en el diccionari diuen això és perquè deuen detectar que en la llengua funciona així. Però tenim molts exemples recents que amb la convenient pressió de models, dels mitjans, etc., es aconsegueix canviar una mica la mentalitat. Llavors, tu abonaries que treballéssim per aconseguir que el diccionari ens proposés una definició diferent d'integració que acollís aquest model de la persona que no renuncia a la seva cultura o a la seva llengua d'origen, sinó que l'afegeix, que fa una cosa incremental. Sembla una pregunta. Et contestaré diferents coses. La primera, aprofito, perquè és una mena de parèntesi, però jo no comparteixo gens la idea que el diccionari t'hagi de dir com han de ser les coses. El diccionari no ha de fer aquesta funció. És a dir, aquells que volien canviar la definició de zoològic, dius, però és que el diccionari ha d'anar darrere de la gent, perquè si no, o sigui, seria terrible que el diccionari dictés què signifiquen les paraules. Però vaja, tanco el parèntesi i una tranya amb les jornades us podeu dedicar a això. Però demà ve la Najat El Hashmi i jo l'he sentit a dir amb ella més d'una vegada que moltes vegades quan li diuen que s'integri el que li diuen és que es desintegri. Vull dir que potser no és ni una cosa ni l'altra, sinó senzillament conviure. No? I conviure sense renunciar a la diversitat. Si per aconseguir això cal assimilar-se, integrar-se, desintegrar-se o tot això, segurament no. Vull dir, el que cal és fer possible aquestes relacions de reciprocitat i d'intercanvi, vull dir que és el que fem habitualment. Per tant, no als guetos, no a l'exclusió, i ja desenvoluparem algun model que després hi posaré un nom i el diccionari l'acabarà incloent. Més coses. Aquí davant hi ha una. Sí. A veure, jo em refereixo al fenomen contrari al que tu has dit de sentir-se més bé o no sé què. A mi em va passar uns alumnes que eren colombians, uns nanos, de 13 anys, i els feia una prova de veure quin nivell d'espanyol tenien fent una recepta de cuina. I llavors em vaig trobar que estaven parlant com llengües diferents. Ells enfocaven la cosa, la teva mare com ho feia, com ho diu això. I llavors em vaig adonar que no parlaven ben bé castellà, vull dir que hi havia alguna cosa al darrere d'allò, no? Va resultar que havien parlat o venien d'una altra llengua, d'una llengua indígena, no? Però que la idea de que jo li digués és que això és una llengua, van un rebuig molt gran. Un rebuig molt gran a que poguessin, jo pogués veure que parlaven una cosa que no era el castellà, que figura que Colòmbia és molt bo i és dels millors, etc. I llavors vaig veure que hi havia aquest fenomen de rebuig i a dir, és que jo no vull que em recordin, vull ser, ja, amb el català ja era, no ho sé, vull dir, això ja no vaig provar, però el tema aquest em va preocupar perquè vaig pensar, s'ho prenen malament que jo intenti veure què és el que parlaven a casa seva realment, abans de venir aquí, i hi havia aquest fenomen. I penso que aquest fenomen
segur que existeix. Vull dir que hi ha gent de molts, sobretot els que venen, procedeixen i després parlen espanyol. Ha passat també amb gallecs, o sigui que la idea de que no, jo parlo més espanyol que ningú. No sé si aquest fenomen s'ha estudiat o com es pot donar-li la volta, això per una banda. I després per l'altra banda, a mi em va fer molta impressió el tema que va passar de l'atemptat i dels nanos de Ripoll. Perquè, esclar, aquells nois eren de procedència massic, això segur. S'havien arabitzat aquí o no? No ho sé. El senyor, l'imam que els va menjar el cervell, en què parlaven? Què va significar allò per ells? Un canvi d'identitat? Una trobada d'identitat que els satisfeia més? No ho sé, vull dir, és un tema que m'ha preocupat molt i que no li trobo la sortida, tampoc. A veure, pel que fa a la primera qüestió, de fet, hi ha dues coses i, de fet, nosaltres, quan vam començar a fer l'inventari, vam haver de fer formació perquè no li pots preguntar a una persona quina llengua parles i ens hi trobàvem molt, sobretot amb parlants de les llengües que buscàvem nosaltres, vull dir que de llengües indígenes d'Amèrica, que si tu els preguntaves si parlaven, jo què sé, quichua, doncs se sentien com si els estiguessis dient tu ets indi, els estaven marcant. I aleshores, vaja, vam desenvolupar estratègies de plantejar-ho com parles alguna llengua més, a part del castellà, és a dir, i aquí vam arribar, és a dir, no anar directament al que buscàvem, sinó donar la volta i això. L'altra qüestió és la del castellà pròpiament, i això sí que és una cosa que jo crec que ens hem de plantejar, perquè des de les escoles s'està donant el missatge que només hi ha un castellà que és bo, es corregeix el castellà d'Amèrica, i clar, hi ha molts nanos que els diuen que parlen malament la seva llengua, i com parlo malament la meva llengua? I això jo m'he trobat des de la Virgínia Unamuno, que és del Gel, ara està a l'Argentina, però vull dir que era una doctora que li deien que parlava malament castellà. Bé, hi havia un noi que va fer la tesi a l'Autònoma amb les bandes llatines i, clar, ell va venir de Mèxic aquí a fer la tesi. I venia amb la idea, doncs, que els problemes d'abandonament escolar i tot això estaven relacionats amb que l'ensenyament era el català. O sigui, que el problema era el català. I quan va començar a treballar amb ells, se'n va adonar que el català no en parlaven, però en canvi, pel que sí se sentien rebutjats era perquè els corregien i els deien que parlaven malament el castellà. Aleshores, dius, a veure, per què nosaltres ens hauríem de preocupar del model de la Real Acadèmia? Que se'n preocupin ells, no? I en canvi aquí, incorporar la diversitat del castellà també seria una manera de mostrar això, vull dir que la diversitat va en tots els sentits. Pel que fa al cas de Ripoll, no puc teoritzar sobre això, jo el que crec és que va ser fonamentalment l'imam. Però hi va haver una cosa que em va cridar l'atenció. Algú dels Estats Units, d'alguna història d'espionatge, va parlar amb ells abans, evidentment. I van explicar això, que estaven preparant un atemptat i això. Va sortir als diaris, vull dir que potser algú ho recorda. I aleshores els americans els escrivien en àrab i ells contestaven en anglès. I els americans els van preguntar si preferien que els hi parlessin en anglès que en àrab i els hi van dir que sí. Vull dir que potser no sabien àrab. O sigui, podien dir salam aleikum i aquestes coses, però
no en sabíem pròpiament, perquè a més es veia, vull dir, hi havia una transcripció al diari i es veia com els americans s'interpel·laven en àrab i ells contestaven en anglès. En anglès! I fins que els altres els van dir directament, preferiu que us parlem en anglès, i van dir en anglès, perquè vés a saber. Més coses? Però mentre algú s'ho pensa, deixeu-me que faci dos possibles suggeriments que segur que ja estan inventats respecte a això que has esmentat de passar-se, en el cas dels artistes, no? Passar-se a la llengua més comuna per veure si així es difon més el seu art. Això per les arts plàstiques i per la música no cal. Però per les arts literàries la gràcia és, doncs, tenir bons traductors, no? Que difonguin la llengua, i per tant caldria promocionar els traductors. I ho dic jo, que en soc també de traductor. Per tant, això és... Aprofito per dir que l'Institut té una fundació, que és la Fundació de Mercè Rodoreda, en té dues o tres, però aquesta en concret, que es nodreix dels drets d'autor del Mercè Rodoreda, que en català i en castellà doncs deuen ser els que són, però en totes les llengües del món, i aquesta fundació funciona gràcies a això. Aquesta és una cosa. I l'altra, se m'acut, tal com dius que les llengües, el patrimoni lingüístic és acumulable, doncs potser caldria que, a més del català, que tots el tenim com a llengua pròpia, i del castellà, per això, pel que sigui, doncs que altres llengües, i no les que sempre surten, no? L'anglès, el francès, doncs algunes d'aquestes llengües que conviuen normalment a casa nostra i que potser, si ens poséssim d'acord i féssim l'esforç, la podríem parlar molt bé. Tenim possibilitats de practicar aquí davant mateix aquest institut, que veure quan surten o entren els nanos al matí hi ha una diversitat enorme, no? Per tant, això seria potser una bona mesura. Acumular individualment més d'una llengua d'aquestes, especialment d'aquestes que tenen perill de desaparèixer. Ja us ho he pensat. Si vols dir alguna cosa. Allà hi ha una paraula. Hola. Primer de tot, gràcies per la presentació. Ha sigut molt interessant. I jo tinc un comentari i potser una pregunta també. El comentari... és sobre allò que heu dit cap al final, de potser cal predicar un exemple. Jo hi estic totalment d'acord, perquè crec que vaig ser, i ho soc encara alguna vegada, víctima d'això del tic de canviar el castellà quan detectes que l'altra persona és estrangera. I molta gent crec que ho fa perquè pensa que li està fent un favor a la persona estrangera, i en canvi no li està fent cap favor. Jo puc dir per experiència personal, jo fa 10 anys que visc aquí, però soc italiana, i em sento una persona totalment integrada, assimilada, no sé ben bé, arrelada segurament a Catalunya i a la llengua catalana. Tant és així que el 2014 vaig tenir l'honor de ser guardonada amb el Premi Pompeu Fabra per la Corporació en la Comunitat Lingüística Catalana. I en el meu discurs d'agraïment jo vaig dir una cosa que en aquell moment em va semblar, ara pot semblar exagerat, però ho vaig dir sincerament, potser una mica egoista. Jo espero que aquest premi desaparegui. Perquè no té sentit que se li doni un premi a la gent que parla la llengua del país on va viure. A mi això em sembla totalment normal, però pel que sembla no ho és. I per tant m'agradaria que la gent reflexionés sobre això i fes l'esforç d'intentar transmetre que el català és una llengua que es mereix tot el respecte del món, i que no siguin ells mateixos, els catalans mateixos, els que l'amenacin passant al castellà quan no cal. Perquè si una persona està intentant aprendre català, si tu detectes que és estrangera i passa al castellà, no queda gens bonic cap a l'altra persona. I aquest era el comentari.
I la pregunta és, ara posaré un compromís, no creus que en una república catalana potser caldria que només el català fos la llengua oficial i no cal que hi sigui també el castellà, que ja el tindrem? Jo estic d'acord que tot es pot sumar i per sumar no hi ha cap problema, però si sempre tindrem això allà, potser el català mai no serà totalment normalitzat. A veure, pel que fa al comentari, jo me'n recordo de quan et van donar el premi i et volien fer membre d'honor del GEL, eh? No, estem a temps encara. Doncs crearem la categoria, però et farem membre d'honor del GEL. Jo, sobre les llengües a la República Catalana, he escrit, he publicat, he fet xerrades, etc. I clar, la primera qüestió és que jo crec que l'oficialitat, vaja, no és la cosa que més em preocupi i crec que és contraproduent. Sempre ho dic amb un eslògan: l'oficialitat a les llengües dominants no els cal i a les subordinades no els serveix de res. Jo no conec cap cas de revitalització de llengües pel fet d'haver-les declarat oficial. A més, en certa manera, permeteu-me el d'allò, però és una mica com això del gènere, no? Que ens fan creure que perquè diuen els nens i les nenes ja són feministes. Doncs pensa que fa 20-25 anys al món no arribaven a 100 les llengües oficials. Aleshores, quan va aparèixer aquesta preocupació per la mort de les llengües i tot això, els governs, què hem de fer? Les declarem oficials. Ara, vaja, hem parlat de Colòmbia. Colòmbia són totes les llengües oficials. A Sud-àfrica n'hi ha 11. A l'Argentina són llengües oficials. És a dir, hi ha més de 2.000 llengües oficials. Però, us he dit, fa 25 anys les xifres estaven amb el 95%, el 5%, i ara ja estem al 96 i al 4. És a dir, que l'oficialitat no ha demostrat mai. És a dir, per això dic que les llengües dominants no els cal, perquè, òbviament, quan una llengua es vol imposar, doncs té l'oficialitat i ja està. La mateixa pregunta es pot fer de l'escola. Com és que l'escola, que té tant èxit imposant llengües dominants, no censura a l'hora de recuperar llengües subordinades? Així, però crec que, d'una banda, tenim l'oportunitat, però també la necessitat de desenvolupar un model diferent. Hem de trobar la fórmula. Pot ser que ens equivoquem, però és que de totes maneres amb el que tenim ja sabem on anem. I si realment les propostes que hi ha és que el català i el castellà siguin cooficials, això ens porta a l'extinció i ja ho sabem. Però no s'arregla amb una oficialitat única. Per tant, ens hem de replantejar la dinàmica de les llengües, com van les relacions. I jo em conformaria amb que, com a mínim, estigués clar que el país ha de poder funcionar en català i donar el marge que calgui perquè això sigui possible, mitjançant traduccions, el que sigui. I després, pel que fa al castellà, també em conformaria amb que no fos obligatori. El que vulgui, sí, em conformaria. Però crec que s'han de desenvolupar models alternatius perquè el que necessitem crec que no està inventat. O està inventat en aquestes comunitats que han preservat la diversitat, però són les que la gent no vol prendre com a model. Ara m'has matat. Jo tenia esperança, però ja no sé si... En l'oficialitat? No et deixis enganyar. No sé si hi ha alguna altra paraula. Si no és així, moltes gràcies. Donem per inaugurat les jornades. Aneu amb molt de compte ara, perquè teniu només dues mans i el mòbil, la carpeta i el telèfon i la copa de cava, perdoneu, doncs és difícil de mantenir. Moltes gràcies a tots. Gràcies.